La segona meitat de la temporada del Campionat de Catalunya de Trial 4x4 va iniciar-se amb la disputa del Trial 4x4 d'Hostalets de Balenyà. En aquesta ocasió van prendre part en la cursa organitzada pel grup 4x4 d'Osona, un total de 16 equips. En l'apartat de vehicles de sèrie, Rafael Gomarín i Andreu Motos amb Suzuki Samurai van ser els millors classificats, seguits en segona posició per Alfons Andreu i Gonzalo de Prada, també amb Suzuki. En sèrie millorat de menys de 2.000 centímetres cúbics, el guanyador va ser Marc Esteve i el seu Suzuki Samurai. Segon, Salvador Julià, també amb Suzuki. I tercer, Jordi Vilardabó, amb Suzuki Jimny. Finalment, entre els vehicles de sèrie millorat de més de 2.000 centímetres cúbics, Josep Emilio amb un Mercedes va ser el vencedor, seguit de Florenci Rius amb Range Rover i d'Albert Puig amb Land Rover.